Jo som en Pep meu de Sant Carles, ja em coneixeu, per tant de llibres que he publicat. Pues aquí, per jo, guarda un record molt important. D'aquí jo vaig escriure una sèrie, unes descripcions, sempre pensant en aquest personatge que he creat, en Pepet. Aquest llibre és una continuació d'altres llibres que hem publicat. Primer, recordances, la Eivissa que no tenim, ara darrer que hem publicat Memòria d'una illa, A sombra d'un gorrer bubal, i ara hem publicat aquest. Ha col·laborat d'una manera molt especial l'il·lustrador d'aquest llibre, Antoni Marit Tirorit, amb uns dibuixets que calen molt bé. Eren 4 o 5, com deia, jo i més companys, justament amb en Pepet, que van fer l'idea de fer un joc que es deia La guerra de les figues. Bé que fèiem, agafàvem figues i eren d'aquestes figues al bocós, aquestes figues que crivellen ara per Sant Joan, que eren en aquell temps, les figueres estaven carregades i era una cosa molt bona per menjar. Bueno, i nosaltres què fèiem? Agafar figues, i figues, i figues. I els que més figues agafava, més possibilitats tenia de guanyar. I mos posaven uns aquí, l'altre a l'altra banda, i mos tiraven figues una a l'altra. Quedaven tots ben enfigats, i mos divertíem molt. Però això se va acabar. Va passar un dia l'home per aquí, i mos va fotre una renyada. Diu, però lots, a què feis? Això veig que això no es fa, si encara voleu menjar-s'ho. Però això, el que feis, és cosa d'animals. Això no ho podeu fer. Sortiu-me d'aquesta feixa. A pesar d'això mateix, vigilava les ovelles, les cabres.